tothom. Em dic Ariana Cardalús, soc politòloga, he fet el doctorat en dret i m'he especialitzat en estudis internacionals. Tinc una discapacitat auditiva. La meva sordesa va començar amb 27 anys i ha anat empitjorant de manera progressiva fins a arribar a la situació actual en què tinc una sordesa severa. Soc usuària de 2 audiòfons, que són bàsics per mi, però no suficients. Necessito la lectura labial per poder comprendre i si no puc llegir els llavis no entenc absolutament res. Doncs bé, una vegada presentada a mi el que m'agradaria fer és una crida per explicar a tothom que el sistema de salut públic català no és accessible per a les persones sordes. I em centraré en el sistema públic perquè penso que és el que ha de donar exemple al privat i és el que ha de regular perquè el privat sigui accessible. Quina és la situació actual que vivim les persones amb sordesa en l'àmbit de la salut, en el context en què encara és obligatori l'ús de mascareta? A mi m'agradaria destacar 3 aspectes. En primer lloc, les sales d'espera no són accessibles totes elles, és a dir, has de viure amb angoixa sabent si t'han cridat o no t'han cridat, no sempre hi ha pantalles que et facilitin aquesta espera. En segon lloc, els mostradors mai són accessibles, és a dir, tu t'adreces a un mostrador, no entens absolutament res i en el millor dels casos trobes una persona que t'ho pot escriure en un paper. En tercer lloc, les visites mai són accessibles i requereixes d'anar acompanyada d'una persona perquè et pugui arribar tota la informació. A mi m'agradaria compartir amb vosaltres una situació de discriminació flagrant que he viscut recentment, arrel del meu embaràs. Vaig voler participar en les sessions de preparació del naixement del meu fill a la CIR Esquerra, que està ubicat al Cap de Manso. Quan vaig arribar li vaig demanar a la comadrona que utilitzés una emissora, que jo portava una emissora FM, que s'havia de col·locar un petit micro aquí a la solapa. Es va negar rotundament, sense més justificació, jo no me pongo micro. Vaig quedar completament consternada, cap de les altres dones embarassades, assistents que va viure la situació em va donar suport i vaig estar les 2 hores de la sessió asseguda intentant gestionar la meva impotència, la meva tristesa i la meva frustració. Després de molt patiment emocional i de molta feina, perquè vaig interposar 7 reclamacions i a caps en nom meu va interposar una 8a, vam aconseguir resposta de la CIR i la resposta va ser que canviava la comadrona. La comadrona actual sí que utilitza aquest dispositiu. Això ha estat molt trist, molt dur i malauradament és la realitat que vivim les persones amb sordesa. Caldria actuar en 2 direccions. D'una banda, caldria que totes les sales d'espera fossin accessibles amb pantalles en què tu poguessis saber tranquil·lament a quina consulta has d'anar i saber que t'han cridat efectivament en aquell moment. D'altra banda, considero que caldria posar solucions d'accessibilitat tant als mostradors com dintre de les visites, ja siguin amb metges, metgesses, infermers, infermeres, treballadors socials, amb tots els perfils existents. Quines solucions a mi se'm poden ocórrer? Doncs serien 3 principalment. En primer lloc, l'ús de mascaretes transparents que siguin segures. En segon lloc, l'ús de subtitulació a través d'aplicacions i amb l'ús de tablets. I en tercer lloc, l'ús d'emissores FM o bucles magnètics. Per mi, això seria bàsic sense haver d'anticipar-se en caràcter previ cada vegada avisar, vinc, soc sorda, necessito una mesura d'accessibilitat. Si no t'has anticipat prou, 3 setmanes d'antelació o 4, has avisat de tots els departaments, sempre arribes allà i no hi ha accessibilitat. A mi el que m'agradaria dir per acabar és que m'agradaria molt poder tenir un parc accessible en què les comadrones i la ginecòloga que m'atengui les pugui comprendre per mi mateixa, però sé que això és una lluita que hauria de començar ja ara mateix i ja no tinc prou forces per fer aquesta lluita, per tant, sé que això no serà possible, però sí que el meu desig seria que les properes generacions puguin viure la salut amb la privacitat i la dignitat que mereixem.
Moltes gràcies.